Ens tenen entretinguts als telediaris i als noticiaris dels mitjans de comunicació amb el vaixell que cerca cadàvers a 3 milles i mitja de la costa. Ens despisten amb la moguda dels indults i que si el monarca firmarà o deixarà de firmar, però mai no ens expliquen la veritat de les coses. La veritat sempre resulta més atractiva que la mentida. Negar les evidències mai no resulta bona solució i és per això que en política els grups de l'oposició han de saber furgar on toca perquè es conega la veritat. Gràcies que la veritat és molt obstinada i tothom sap que hi ha presos polítics, monarques sota sospita, polítics exiliats, vacunes de primera i de segona regional, nacionalitats com la nostra, infrafinançades, i pobles informats o d'altres oblidats al silenci de les ovelles.